Aquest tub de 90 mil·límetres ha estat el responsable de 45 minuts de nervis i incertesa per a veïns i conductors a la zona esportiva de Can de Bano. Passats uns minuts d'un quart de 9 del matí, els operaris de l'empresa encarregada de les obres al nou pavelló del municipi han alertat d'una fuita de gas. Sí, sí, hi havia el coneixement de que estava la canonada, el que passa és que pensàvem que estava més enrere. Aleshores, clar, normalment en aquestes situacions es procedeix excavant amb la retro normal i quan estàs ja a punt d'arribar es fa a mà. Però pensàvem que estava una mica més enrere. I aleshores, clar, amb aquestes coses no les veus i no les veus fins que ja les tens a sobre. A partir d'aquí s'ha engegat el pla local Procicat. Per precaució, s'ha desallotjat l'obra i s'ha tallat i desviat el trànsit de la carretera. Quan veus el gas sempre t'espantes, però no, no ha passat res. S'ha trucat als bombers, s'ha trucat a gas natural, a la policia. Més que perquè hagi passat qualsevol cosa, per prevenció de que pogués passar alguna cosa. S'han vingut els del gas, ja està tot controlat i res, a seguir treballant. Ja podem estar tranquils, podem anar a dormir tranquils, que no passa res. Passades les 9 del matí, un cop s'ha comprovat que les cases properes no estaven afectades per emanacions de gas, la circulació i l'obra s'han reprès.